l'escletxa que hi ha al lateral de la porta d'entrada. No veig cap diferència. La nit que envolta la capçada pelada de l'arbre sempre està igual de fosca. No distingeixo cap lluminositat difusa, cap reflex d'incendi als núvols, cap matís de color. Està fosca i silenciosa la ciutat? O és que aquesta escletxa mira cap als afores? Quan vaig arribar a aquest edifici em van fer entrar massa de pressa per poder orientar-me bé. Estic mirant en la direcció que bufa el vent, que porta la quietud del camp? Premo el nas contra l'escletxa. És com si l'aire fresc intensifiqués l'olor metàl·lica del mar de la porta. Continuo la ronda. Les autoritats han decretat un toc de queda. Qui surti de nit serà tirotejat sense previ avís. Els franctiradors fan servir silenciadors per no sembrar el pànic. Les autoritats han repartit làmines de paper negre per cobrir les finestres, com en les guerres del passat. I si de cop sona una alarma antiaèria? És possible que aquest silenci infinit acabi tancat per una alarma antiaèria antiquada? Quines probabilitats hi ha que això passi mentre hi penso? Tantes com que passi mentre no hi penso. Continuo escoltant, immòbil.